Estem a Blaiperis, Devot, empresa adherida a la marca Reserva de la Biosfera Terres de l'Ebre. Blaiperis és una empresa especialitzada en el món de les olives de taula, que va començar el meu pare. El meu pare és una persona inquieta, un emprenedor que es diu avui en dia. Tenia clar que ell el que volia era ser el seu propi jefe i va buscar diferents opcions fins que es va donar compte que n'hi havia l'oliva en peltre, que era una oliva que es podia explotar comercialment perquè era un producte de molt bona qualitat i que no s'estava tractant com es mereixia. I ens va començar envasant les olives en peltre amb el seu mètode propi de conservació. Llavors, a part de les olives en peltre, tenim les olives arbequines, que aquests serien les olives arbequines i les en peltre són les varietats que més treballem, tot i que també treballem la manzanilla. I els nostres productes més rellevants són les olives en peltre, les olives en peltre verdes, que aquestes... Bueno, el nostre producte més rellevant és l'oliva en peltre, tant com a oliva madura o com a oliva verda. Després l'oliva arbequina i fem l'olivada, que és una pasta d'oliva 100% d'oliva, que bueno, és un altre producte que... Aquests serien els quatre productes, cinc productes que tenim més desenvolupats. Llavors, treballem amb els millors supermercats de Catalunya, els de gamma alta, perquè ells confien en nosaltres i són els que ens han permès avançar en el món aquest de la gran distribució. Nosaltres som petits i tenim clar que ens hem d'unir per fer grans coses. I formar part de la Reserva de la Biosfera Terres de l'Ebre ens dona un protagonisme que ens agrada. Llavors, quan vam veure aquesta oportunitat, no vam dubtar a ficar-nos, a adherir-nos a la marca. Avui en dia hi ha molts certificats i moltes marques que la gent no sap ben bé què volen dir, no? Hi ha certificats que et costa d'entendre. En canvi, entendre que un producte ve d'una zona concreta ajuda el consumidor a apostar per aquella zona. Jo sempre dic que la forma que comprem defineix l'espai on estem vivint. Llavors, saber que el consumidor, que el nostre producte és d'aquesta zona, l'ajuda a poder defensar-ho d'una manera de consumir el producte per mantenir-ho, que això és molt important. Tenir el segell a l'etiqueta facilita el consumidor i li dona un valor afegit perquè sap que amb la compra d'aquest producte està apostant en producte del territori, producte de proximitat. Nosaltres hem estat sempre ficats en totes les accions que es fan per intentar valoritzar el producte i estàvem ficats en les oliveres monumentals, les mil·lenàries, que a la Vall del Sénia hi havia un projecte molt xulo i arrel d'això, que també porta el Copate, va sortir la idea de la Reserva de la Biosfera Terres de l'Ebre, la marca, i no vam dubtar i va ser molt fàcil. Al final, com que és un producte, com que som una empresa que utilitzem producte d'aquí i doncs va ser la cosa més fàcil, no vam haver de demostrar res perquè ja es demostra sol, ja es va demostrar sol. Al futur nosaltres continuarem apostant amb el producte de la zona. Creiem que és molt important que la gent hi cregui i que la gent tingui l'oportunitat de comprar el producte.
sigui, és tan important productors conscienciats en fer un bon producte i un producte de proximitat com els consumidors que el consumeixin. Si no n'hi ha un, no hi pot haver l'altre. I nosaltres volem seguir sent referència en aquest sentit.